Una de les coses que, quan començava tot el projecte Macedònia, que li deia a la meva dona era, si el dia que vegi algú que jo no conec cantar una cançó meva, serà brutal, no? I això ella sempre m'ho recorda, no? Perquè això va passar, i ha passat durant 20 anys, no? Jo recordo un concert aquí a Castellà, a la plaça Catalunya, que hi havia una borrada de gent. Recordo festes dels súpers, que l'acte principal de la festa dels súpers era el concert de Macedònia, no? I que tothom cantava les cançons de Macedònia. Aquest concert a l'Estadi Olímpic, aquest concert a Manlleu que ens vam veure sobrepassats pel fenomen fan que ens acompanyava, no? I, bueno, a aquella època, a cada lloc teníem aquesta sensació de que guapo això que ens està passant, no? I veure la gent cantar les cançons que tu has fet a casa, no? En aquests moments de solitud, perquè també en aquest inici de creació del grup Macedònia jo vivia sol en aquest pis que em vaig comprar gràcies a tocar sardanes, i les cançons del primer disc les vaig compondre jo sol en aquell menjador. I me'n recordo del Nen Mimat, de la cançó Super Fashion, del lloc on tenia la taula, de les vistes al camp de futbol, de les vistes de la Mola, com jo feia aquelles cançons, i després la dimensió que van agafar, no? I això s'acaba convertint en formar part del panorama musical català, no? I aleshores acabes formant part del panorama, que dit així és un eslògan, però en el fons les conseqüències són aquestes, no? Vol dir que hi ha gent que et té a casa, no? I ja no m'interessa tant la gent que em té ara a casa, sinó la gent que no em coneix i escoltarà alguna meu d'aquí 100 anys, no? Igual, i és bonic que passi això.